Un motorista ha mort avui dematí en un accident de trànsit. Ha estat al quilòmetre 4 de la carretera que uneix Porto Cristo i Caldes de Mallorca. Es creu que el conductor de la moto, un home de 47 anys, ha envaït el carril contrari i ha col·lidit frontalment amb un turisme. El 061 ha enviat una UBI al lloc dels fets, però no s'ha pogut fer res per salvar-li la vida.